Amigues, amics, benvingudes, benvinguts a Bombeig Agustinet, edició 618. Il·lusió i esperança. Parlarem avui de la prèvia del partit del Tartire, Oviedo-Llevant. En les imatges encara tenallem-nos del terrible incendi de Campanar, on a més pergué la vida, com sabeu, una família de llevantins de la manera més tràgica, i esperem en emoció continguda el moment de retre'ls l'homenatge que el Ciutat de València en peu farà en el pròxim partit que es jugarà en casa. Diuen que el futbol és el més important de les coses menys importants de la vida. La veritat és que davant de tragèdies com esta, que ens fan pensar i reflexionar sobre tantes coses, sobre les nostres pròpies vides, sobre el valor que li donem, no ens queda més remei que continuar en la vida, en les coses més importants i també en les més frívoles, si volem posar en esta carpeta el món del futbol. En el Llevant han passat coses, evidentment, el cessament de Calleja i la incorporació de Miñambres com a entrenador. Era insostenible la situació, evidentment, un Llevant que no jugava res, que no era capaç de traure la millor versió dels seus futbolistes, que a més estava despenjant-se en la taula perillosament dels llocs que donen accés a l'ascens o a la possibilitat d'ascens a través del play-off. Miñambres com a entrenador és una decisió seua pròpia. Ell eleva esta solució a Dan Vila i Dan Vila la beneeix. Som molts els llevantins que esperàvem una reacció, que esperàvem un canvi en la banqueta per a veure si aixina podia Llevant oferir un futbol d'acord en la plantilla que considerem que té. I som molts els que haguérem desitjat que haguera vingut un entrenador solvent, de garanties, encara que la decisió de Miñambres, que sorprèn, i més després d'escoltar avui la seva roda de premsa, una roda de premsa en la que ha estat ferit, en la que s'ha mostrat ferit davant de les preguntes d'alguns periodistes valencians. La seva decisió sorprèn, perquè Miñambres apenes ha tingut la responsabilitat d'un equip de futbol de forma esporàdica en la seva trajectòria com a director deportiu, i sorprèn més encara després d'haver desvelat que ja té clar qui serà l'entrenador del Llevant per a la pròxima temporada, independentment de que estiga en primera o en segona. Si això ja està clar, per què no donar-li l'oportunitat en este tram final de temporada? Creguem que els arguments de Miñambres, estem segurs d'això, els arguments de Miñambres han sigut que ningú coneix a la plantilla millor que ell. És de veres que és una bona plantilla, confeccionada per ell, i que jo estic segur de que en molts moments ell haurà pensat que no se li estava traguent el partit que mereixia als futbolistes que va portar en estiu i que ja estaven de l'any anterior. I és probable que ell crega que en la situació actual, a 15 partits del final de la lliga regular, ningú millor que ell pot treure partit d'esta plantilla. És un argument que jo no compartisc, però que veig raonable. És un argument que entra dins de lo que podríem dir el marge de la lògica. Jo sí que crec que aquests arguments poden tindre pes. Què passarà si les coses no van bé? Què passarà si el Llevant no canvia respecte al xoc que venia oferint en Calleja? Què passarà si tampoc, a pesar de canviar un poc o molt, no apleguen els resultats? Com ell ha dit, també ja se veurà.
de moment hi ha que pensar en el partit de l'Oviedo. El partit de l'Oviedo és un partit clau, decisiu, és un partit en el que es juga el futur del Llevant, perquè no guanyar en Oviedo seria pràcticament despenjar-se de les posicions de playoff. Queden molts partits, però el futbol ja sabeu que són dinàmiques, i en aquest vestidor vores a 4, 5, 6 punts de la zona de playoff, més prop a lo millor del descens que d'alguns equips que estaran en playoff. És una cosa que psicològicament pot ser terrible, aterradora. No anem a posar-nos en el pitjor dels escenaris, anem a confiar en la victòria en Oviedo i anem a creure que realment Miñambres serà capaç de treure el millor de cada futbolista. Realment, jo crec que no calen uns excessius canvis a nivell tàctic o a nivell estrictament futbolístic. Fonamentalment, a este Llevant el que li cal és creure's que pot jugar a futbol d'una manera distinta i, sobretot, tindre ambició. Això és la clau per a mi. Ser capaç de convèncer al vestidor, a l'entorn, a la grada, al club, de que hi ha un equip que està entre els millors de segona divisió. Jo crec que és un fet objectiu i que hi ha d'aconseguir que oferisca el futbol necessari per a guanyar partits, per a sumar punts, per a recuperar sensacions i per a trobar-se de nou en la part alta de la taula. Necessitem, per tant, ambició i exigència, augmentar el nivell d'exigència. El Llevant ha de guanyar en Oviedo, intentar assentar-se en la zona de playoff, obtindre una regularitat en joc i resultats i aconseguir aspirar a ocupar una de les places d'ascens. Per què no? Què ho impedeix? Hi ha que ser ambiciosos en la vida i en el futbol, per descomptat. Tenim un precedent que jo vull que reivindiquem. En l'any 63, en el primer ascens a primera del Llevant, l'Ele, que era l'entrenador, fon destituït, si no recordem mal, en la jornada 15, i ocuparen el càrrec d'entrenador un tàndem format per Ramon Balaguer, que era el secretari tècnic, i Quique, que era un entrenador a la vella usança, sobretot un entrenador que treballava molt l'aspecte físic dels futbolistes. Ara mateix tenim a Miñambres, que era director deportiu, i a Héctor Rodas, que és un entrenador novell, evidentment, ho sabem, però que també, seguint en aquest paral·lelisme, ha estudiat educació física i segur que aportarà molt en aquest aspecte a la plantilla. I, a més, no podem oblidar que és una persona que ha mamat el llevantinisme des que era un xiquet, que és llevantinista i granota acèrrim i que serà capaç també d'aportar des del punt de vista motivacional. Jo crec que a nivell futbolístic este Llevant sobretot necessita motivació, necessita convenciment. I esta va ser la clau. Si Miñambres i Héctor Rodas són capaços de convèncer a l'equip, a la plantilla, si són, a més, capaços de gestionar la plantilla d'una forma més justa, més equilibrada de lo que ho feu Calleja, jo crec que este Llevant encara té moltes alegries que donar-nos. Esperem que sigui així.